Les famílies desfavorides de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant tindran un 25% de descompte el curs vinent a les llars d'infants. És el primer cop que des de la Regidoria d'Ensenyament s'ofereix aquesta bonificació. Tot i que les nostres llars d'infants continuen sent una de les més econòmiques que hi ha per aquí pels nostres voltants, també ens vam donar i sabem doncs, que hi ha famílies que, tal com està la situació econòmica avui en dia, tenen dificultats per poder utilitzar aquest servei. I a més és que els hi és necessari poder-lo utilitzar. Llavors, doncs, per primer cop, l'Ajuntament vam decidir que oferiríem a aquestes famílies la possibilitat de poder tenir un 25% de descompte de la quota. D'altra banda, la bonificació del 50% per al segon germà matriculat es manté. Les quotes mensuals de les llars s'han actualitzat sobre la base de l'increment de l'IPC a Catalunya del 2012. Així, els preus per als alumnes empadronats van des dels 67 euros fins als 78, depenent del curs. El preu de matrícula es manté als 25 euros, al igual que el del servei d'acollida en els 20 euros. Les famílies en situació econòmica desfavorida també rebran beques per a l'Escola Municipal de Música. L'Ajuntament subvencionarà la matrícula i el 50% de la quota d'assistència per a un màxim de 6 alumnes, amb la possibilitat de 3 beques addicionals amb subvenció de la matrícula i d'un 25% de la quota d'assistència. Les bases es poden consultar al web municipal. Les quotes d'aquesta escola per als alumnes empadronats també s'han actualitzat sobre la base de l'increment de l'IPC a Catalunya de l'any passat. Així, van des dels 21 euros per al nivell de sensibilització fins als 62 per als adults.